Ah, yeah, oh, yeah. Per crear la plataforma que esteu veient en pantalla, el que vaig fer és agafar unes fustes, tallar-les, les vaig portar al fuster les va unir i jo li vaig ficar unes làmines de vidre. Sobre aquestes làmines, com podeu veure a la imatge, hi ha unes capes de cartolina, la capa més gran és verda per poder fer el croma. Sobre la segona capa, la que està més a dalt, hi ha un ninot així fet molt ràpid, emblotat i cinta, on podia veure les proporcions de com podia fer el ninot, si fer-ho més gran, més petit, etc. Per crear el personatge principal el vaig fer amb plastelina, vaig fer un parell de figures, una per ficar-la sobre el vidre d'aquesta manera per fer el gest que corria i una altra frontal per quan salta. Com a estudi previ vaig agafar aquest ninot, com podeu veure, i el vaig animar sobre una làmina de fusta. D'aquesta manera vaig poder veure de quina manera podia fer que el personatge corrés d'una forma fluida i natural. A part, també vaig fer l'intent de la respiració del personatge, però com podeu veure amb aquesta ampliació, el personatge sembla que estigui parlant i amb la música de fons d'aquesta no té gaire sentit. D'aquesta manera vaig poder veure de quina manera ho havia d'animar per al projecte final. Respecte a aquest set que m'he muntat, vaig trigar bastant de temps en netejar-ho i muntar els mobles. A part, també vaig muntar una bona il·luminació constant, ficar estratègicament de manera que no reflectés el vidre de la plataforma sobre la càmera. Llavors, d'aquesta manera no es veu el reflex d'una llum sobre aquest vidre, perquè després el projecte final quedaria malament. L'animació vaig trigar unes 4 hores en fer-ho. Vaig fer 140 fotogrames bons, n'hi ha uns altres que els vaig eliminar, que són així unes escenes eliminades que no van quedar bé. I aquest procés d'anar canviant-li la boca, canviant la pose tota l'estona és bastant tardat. A part també tenia un altre concepte que era el sol estava col·locat i cada fotograma canviava de planxa de fusta per crear el sol. I per això el sol fa l'efecte aquest que s'està movent i que el sol està viu. I a l'hora d'editar vaig aplicar l'efecte chroma key, que és aquest fons verd que veieu al final, que suplanta el color verd per ficar-ho sobre una imatge.